ja que els elements com tu no podran guanyar mai els de la nostra espècie. Ah! Han apallissat el senyor Riu! Un xaman neix quan el posseeix una altra ànima i fa que els seus moviments, tècniques i tot l'altre es reprodueixi en el seu cos. És impressionant. Cola! Molt bé, ja està. Sí, però no et sembla que està una mica torta? Bueno, no et fixis tant en els petits detalls. No t'has espantat? De què? Em refereixo quan he fet la fusió d'ànimes. Ah, però això és perquè quan et vaig veure el primer cop aquí ja vaig aprendre moltes coses. Ah, sí? Sí, Oh, que boniques estan les estrelles aquesta nit. sí, tens raó. Un xaman és l'enllaç que uneix aquest món amb el més enllà. Aquí van començar les aventures que ens depara el futur, al meu amic Yu i a mi. El vent amb molta suavitat a través dels meus cabells passarà. Res no canvia d'ahir a avui a la posta de sol solitària. No sé què estàs buscant a una llunyana distància. Jo et veig abans que arribis, seguint cap endavant i mai no tornes. Moltes vegades jo em sento sola, moltes vegades el dolor aflora. Vull anar cap a tu, abraçar-te i poder dir-t'ho, però això no ho faré pas ara. Esperaré que el teu somni realitzis. Algun dia jo també creuré que no em